Luteci. Us imagino desfilant en filera com l'exèrcit desmemoriat que sou. Doncs com jo, res no sabeu dels esventrats inicis, però ho feu més mal de dur, doncs tampoc sentiu el que l'aire implora. Així que avançau pel camí que tracen aquestes dues tires de xiprers, que d'avançar erràtic en sabeu prou. I prou esment, aquesta volta, el vent que fa la música del brancatge que us flanqueja. Res més no teniu. Doncs sou imperialment, irremeiablement pobres. Pobres del tot. Doncs sou pobres d'esperit i de vosaltres. Desfilau exèrcit sublunar dels meus congèneres. Desfilau, encaminats cap a una ciutat resplendent. Oportuna fosforescència, estimada Lutècia. Anau fins a aquella llum. Anau fins a aquella llum que faig. Però no sóc jo. No m'espereu al final del camí.